Creiem, vaja, que sí, perquè reunim a la gent dels altres pobles, com per exemple quan fem ball el diumenge, i que ells no tenen res al seu poble i venen aquí. Després també fem ioga, que també venen gent de la comarca, i després fem tai chi i salsa. També la professora és de l'Espluga. Vull dir que col·laborem amb tots aquests que ens fan les activitats que són de la comarca. També n'hi ha algun de Montblanc, perquè crec que és una manera d'unir-nos a la Conca i és ajudar-nos uns als altres, perquè la Conca ja sabem que és petita, doncs almenys fer-la una mica gran.